Tarragona, 12 dies. Més de 600 dinamitzadors i dinamitzadores de 116 centres educatius de tot Catalunya, amb un 56% de noies, repartits en 20 grups i formant-se en lideratge, valors, primers auxilis i coneixent nous esports. M'acompanyes a veure-ho? I recorda que si vols veure més contingut ens pots seguir a Instagram a @jo_vic.